mai en la història, mai en la història aquest castell s'ha vist aquí, a la plaça del Blat de Valls. La Colla Vella l'ha carregat dues vegades. El vol descarregar. Diuen que la tercera va la vençuda. S'han col·locat els sisens i ara entren els setens en la seva posició. Els petits que comencen a arrencar. Dosos, aixecador i enxaneta de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Entren els setens, el castell remena, eh? Pateixen les manilles, pateixen una miqueta, s'han d'encaixar millor amb els quarts. Setens ja col·locats de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Màxima emoció i tensió d'arrencada de la Diada Castellera de Santa Úrsula 2016. A punt d'entrar els dosos en la seva posició. Un espera l'altre, perquè els dos han d'entrar al mateix temps per no fer patir l'estructura. Dosos col·locats, es comença a demanar silenci. A punt d'entrar l'aixecadora de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. El fa la Colla Vella, una altra vegada, un altre 4 de 10. El carrega, el carrega, el carrega! Sí! 4 de 10 amb forra i manilles! I s'assenta, i es pausa, i es col·loca, i es treballa, i el comencen a descarregar, i surt l'enxaneta, i surt la cotxadora, i surt l'aixecadora, i surten els dosos, i sortiran els setens. És el moment clau. Diuen que la tercera va la vençuda. Atenció, que arriba el moment que els ha fallat les altres vegades. La sortida de setens, la Colla Vella ja el té, però no volen deixar passar ni un segon. Descarreguen, descarreguen, descarreguen. Sí, avui sí, avui sí. La tercera va la vençuda. 4 de 10 amb forra i manilles. La millor manera de començar la Diada Castellera de Santa Úrsula. Després dels Minyons i els castellers de Vilafranca, la Colla Vella de Xiquets de Valls és la tercera colla de la història que descarrega el 4 de 10 amb forra i manilles. Era l'objectiu d'aquest Sant Úrsula i l'assoleixen a la primera ronda. Era l'objectiu de la temporada i l'assoleixen a la primera ronda de la Gran Diada de Sant Úrsula. Tercera ha anat la vençuda, havia de ser a la tercera, ja ho diu la dita popular. No va ser el primer diumenge de festes a Santa Tecla de Tarragona, no va ser el concurs de castells a Tarragona, havia de ser a la plaça del Blat de Valls, on aquesta mateixa temporada van descarregar el primer 3 de 10 amb folre i manilles de la seva història. És que entre agost i octubre han descarregat els dos castells de 10 en una mateixa temporada. La Colla Vella està tocada per una vareta màgica.